El servei de teleassistència és un servei, en principi, d'atenció a emergències immediates 24 hores, els 365 dies de l'any. La persona pot trucar sempre que vol, si té una emergència, bé sigui sanitària o bé sigui social. I també té una part preventiva molt important. La persona rep trucades de molta tipologia, bé de seguiment, bé per fer un seguiment de solitud, bé per fer un seguiment post-hospitalari, també per fer temàtiques diferents, vull dir, bé de prevenció en aspectes d'incendis a la llar, bé per prevenir robatoris al carrer o a la llar, o quan marxen de vacances, i això ho fem a través de la central d'atenció. Quan aquí solta una alarma, nosaltres tenim estipulat que l'atenció ha de ser en menys de 10 segons, tenim una garantia de resposta superràpida i de les més eficients de tots els serveis de teleassistència que existeixen a Catalunya i a l'Estat. I per tant, doncs és immediatament, doncs aquella persona recull la demanda i, diguéssim, criba com la deriva. La tecnologia està al terminal bàsic i després un penjoll que la persona porta dins de casa durant les 24 hores, fins i tot es dutxa amb ell, vull dir, es pot mullar i pot pitjar-lo sempre que vol. I després està el servei avançat, que seria tota la gamma de dispositius de seguretat que van associats al servei i es col·loquen en funció de la necessitat.